I ara sí, com dèiem, és el torn de paraula, preparem l'escenari i a partir d'aquí podrem escoltar el que hem vingut a escoltar avui, no precisament aquí, sinó a la Rambla Canyes, conduït per el nostre company Javier Safran. Serà d'aquí uns instants, preparem l'escenari i tot... Com un dels 10 eixos sobre els quals s'ha de construir la nova República Catalana, i ho farem de la mà de 6 experts en 6 àmbits diferents. Són en Santi Vidal, la Patricia Cabancho, la Núria Casals, Montserrat Jornet, Francesc Soler i David Elvira, que dono les gràcies a tots 6 per ser aquí. A tots ells els demanaré una primera intervenció perquè ens expliquin què és per ells la igualtat. Tots tenen moltes coses a dir-nos, tots des del seu àmbit, i coses molt vàlides que us explicaran a vosaltres. El segon objectiu serà la participació, perquè si tots som iguals, tots hem de poder opinar i per això volem que això sigui un fòrum de debat on els que sou aquí pregunteu sense recança els dubtes que tingueu, perquè ara és l'hora de resoldre dubtes i ara és l'hora de dir què volem i com ho volem perquè el 27 de setembre tots tinguem clar quin és el camí que volem emprendre. Per això, a la segona part, hi haurà el Víctor Merencio, que el coneixeu, que ha estat presentant l'acte fins ara, amb un micròfon inalàmbric per si algú de vosaltres vol dirigir una pregunta a qualsevol dels 6 ponents que avui tenim aquí. Amb la independència, Catalunya es constituirà com una república d'homes i dones lliures i iguals. Tots els ciutadans i ciutadanes del país serem iguals en drets i deures, sigui quin sigui el nostre origen, el nostre gènere, la nostra orientació sexual, la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra religió o les nostres idees. Aquest ha de ser el nostre objectiu, un dels nostres 10 objectius. Però per fer una societat en igualtat de condicions per tothom, el que ens cal és una eina que no tenim. Hem de ser un estat propi per poder legislar i fer les lleis que ens permetin tot això. Per això m'agradaria que el primer que prengués la paraula sigui el jutge Santi Vidal. Segurament tots el coneixeu, de fet segur, però per si hi ha algú que encara no sàpiga què és, us faig 5 cèntims perquè tots siguem iguals i estem en igualtat de condicions. Santi Vidal és de Sant Sadurní d'Anoia, és jutge de l'Audiència de Barcelona, tot i que ara el Consell General del Poder Judicial l'ha sancionat amb 3 anys de suspensió per atrevir-se a fer servir el seu temps lliure per redactar un esbós d'una proposta del que podria ser la Constitució de Catalunya, un delicte gravíssim, es veu. Per començar, Santi, m'agradaria citar en George Orwell, que al seu llibre Homenatge a Catalunya va escriure: tots som iguals davant la llei, però n'hi ha uns més iguals que altres. Com pot canviar això si Catalunya esdevé un estat? Bona tarda a tots, moltes gràcies per seguir. Evidentment que pot canviar. Pot canviar per molts motius. Primer perquè aquells que esteu i estem construint aquest nou estat, aquesta nova República Catalana, tenim molt clar que una cosa és el que diuen les lleis i l'altra cosa és el que passa a la pràctica. I nosaltres el que volem fer, o a l'estat espanyol, si més no, i una cosa que nosaltres volem fer és que llei i pràctica, realitat i desig coincideixin. Com es aconsegueix això? Doncs mireu, s'aconsegueix en base a 4 paràmetres, si m'ho permeteu. Un, ja que parlem d'igualtat, que les lleis les facin homes i dones. Fixeu-vos qui fa les lleis a l'estat espanyol. Recordeu la Constitució de l'any 78? 7 pares de la Constitució. A mi sempre m'ha sobtat que una cosa que consisteix precisament en fer néixer una criatura se'ls encarreguen els homes. És curiós. Més aviat haurien de ser dones, no? Doncs bé, a la nova Catalunya, de moment aquest esborrany d'hipotètica futura Constitució, que ja ho he dit a molts llocs, i em sembla que aquí vendrem també l'última vegada que vaig venir, no és res més que un treball fet per un equip de juristes que el volem lliurar, i així ho farem a finals d'aquest any, en el nou Congrés dels Diputats, és a dir, en els legítims representants dels pobles, del poble, que seran els que faran el redactat definitiu i que us el sotmetran després a referèndum a tots els ciutadans. Doncs en aquest esborrany ja hi han participat homes i dones. Ja comencem a ser una mica diferents de l'estat espanyol. Hi ha hagut 4 juristes dones i 6 juristes homes. No hem arribat al 5 a 5, que probablement hauria sigut el més correcte, no? Però bé, tampoc no és una qüestió de paritat exacta. És una qüestió de que tothom, homes i dones,
estiguin representats. Per tant, a l'hora de redactar la llei, que hi hagi homes i dones. Un segon aspecte, si m'ho permeteu, que la dona vegi que és efectiu en l'àmbit del dia a dia, en el seu àmbit quotidià, que la igualtat d'oportunitats que en teoria recull una llei, ella ho nota. I com ho nota això? I ara ja sé que alguns dels homes que esteu en aquesta sala direu, no, jo ho faig bé, a l'hora de treballar a casa. A l'hora de treballar a casa donem per sentat que la dona se n'ha d'ocupar de tota una sèrie de coses. I no és cert. La dona s'ocupa d'aquelles que ella considera convenients i l'home s'ocupa d'aquelles que també considera convenients. Senzillament s'ha de repartir la feina. Per tant, una de les frases que jo espero que desaparegui del nostre vocabulari habitual és que quan arribem a casa, si hi ha la nostra companya, li diem, en què t'ajudo? No, perdona, tu no m'has d'ajudar en res. Senzillament tu has de fer la teva part de la feina i jo de fer la meva. Evidentment, s'ha de pactar, s'ha de negociar què fa un i què fa l'altre. Perquè, per exemple, a mi m'agrada molt anar a comprar, però en canvi la meva companya no li agrada gaire. A mi no m'agrada gens anar a comprar, em refereixo al menjar. A mi no m'agrada gens anar a comprar roba, gens. Doncs si tinc una certa fòbia a les botigues de roba. En canvi, a ella li agrada. Doncs repartim-nos en funció dels gustos i de les habilitats. Per tant, que la realitat quotidiana es converteixi en un repartiment igualitari de tasques. Un tercer aspecte, si m'ho permeteu, amb el que jo penso que el nou estat, la nova República de Catalunya haurà d'incidir molt, haurà de ser en què aquest desideratum, que ja sé que és una cosa gairebé impossible d'aconseguir, però que hem de seguir lluitant fins a assolir uns nivells molt baixos de violència, és erradicar la violència de gènere. Per la meva feina de jutge, dissortadament he hagut de jutjar bastants casos de violència de gènere, alguns que desafortunadament han acabat inclús amb la mort. I les estadístiques són esfereïdores. 9,3 de cada 10 de les víctimes són femenines. Això què vol dir? Que estem a l'any 2015. Estem a l'any 2015. Això vol dir que encara hi ha, per desgràcia, un concepte de rol masclista, un concepte de jo domino, jo tinc aquest paper, aquest rol de control, de domini, d'imposar criteris, i tu el que has de fer és obeir de manera submisa. Això hem d'aconseguir també ser molt diferents dels espanyols. I mireu, jo estic convençut que ho podem aconseguir. No erradicar-ho del tot, perquè us he de recordar que inclús societats nòrdiques com Suècia, Dinamarca, també tenen nivells de violència de gènere. I en canvi, amb el que són educació en igualtat, porten molts anys treballant. I per desgràcia també en tenen. Però penso que aquí, nosaltres els catalans, se'ns hi afegeix una cosa, que és que som capaços, quan volem, que no és sempre per desgràcia, som capaços de parlar, de pactar, d'arribar a consensos en situacions difícils de conflicte. I per tant estic convençut que podrem arribar a aconseguir un nivell de violència masclista el més baix possible. I quart i últim paràmetre, si m'ho permeteu. Sabeu com es demostra que la nova Catalunya vol realment ser un espai d'igualtat? Començant per escollir per sufragi lliure i universal, per tant, vosaltres, els ciutadans, no els partits polítics, vosaltres, els ciutadans, qui voleu que sigui la futura i primera presidenta de la República de Catalunya. Gràcies. La segona que demano què significa per ella la igualtat és a la Patricia Cabancho. La Patricia és periodista i escriptora. Ella va néixer a Buenos Aires, on a banda del periodisme va estudiar català i als 22 anys va venir fins aquí, fins a Catalunya, per intentar comprendre com era això de ser una nació sense estat. Aquí he fet moltíssima feina, moltíssima, he escrit molts llibres, però dels quals m'agradaria destacar-ne avui un, si em permet, perquè la seva obra és extensa i variada. Vull destacar Crònica de la Independència, un llibre de la Patricia on ella imaginava un científic que l'any 2037 li demanaven
que escrivés un llibre per fer balanç dels primers 30 anys de la independència de Catalunya. Ella ja s'imaginava que portàvem 30 anys com un país lliure. Jo a la Patrícia la primera pregunta que li faria és: en aquesta Catalunya que tu has imaginat i en aquesta Catalunya que tu has escrit, quin valor hi juga la igualtat? Bé, el primer que he de dir, i gràcies, a més feu molt de goig, la veritat, i sort que el Santiago Vidal ja ha parlat de la igualtat de gènere, és un tema que ja no cal tocar-lo, em sembla molt bé que a més ho defensi un home. Jo parlaré d'igualtat com he entès que havíem de parlar-ne, que és en termes socials. I la primera afirmació és que no hi crec gens en la igualtat, i en això segueixo el pensament que quan el vaig trobar vaig dir, mira, finalment ja som dos, d'una sociòloga, la Saskia Sassen, molt intel·ligent, que diu, escolti, no parlem més d'igualtat perquè la gent és diversa, parlem de justícia. I a mi em sembla que hem de tendir cap a això. És a dir, si nosaltres pretenem que en una ciutat, i parlo de Barcelona perquè és la realitat que conec més, tots els districtes arribin a tenir una renda igual, és impossible, perquè les circumstàncies personals de la gent són molt diferents. El que hem d'assegurar és que ningú estigui condicionat en el futur de la seva vida pel fet de néixer en un districte o en un altre. I d'això se'n diu igualtat d'oportunitats. Llavors, quan diuen que la desigualtat s'ha incrementat, home, és obvi, acabem de passar una crisi salvatge de la qual hem sortit amb els mecanismes de redistribució espatllats o desmantellats, com preferiu. Llavors, si el mercat de treball, tot i que recuperi aquell petit percentatge de l'1% que és mínim i que és insuficient, i ara no entrarem en aquest tema perquè només tinc 5 minuts, si el mercat de treball no és capaç de servir per redistribuir la renda i les polítiques públiques són curtes perquè no tenim els recursos, perquè els nostres recursos estan mal repartits en el sentit d'estat espanyol, és a dir, els nostres impostos no es queden aquí, per tant no gaudim de la riquesa que generem, no plenament. Per tant, si les polítiques fan curt i la feina no serveix per redistribuir, i a sobre hi ha un 25% de gent que no en té de feina, llavors és obvi que aquesta igualtat d'oportunitats no es pot ni plantejar avui en dia, i que qui més ha patit és qui més baixa estava en l'escala, és a dir, els pobres, perquè quan tens una renda alta, una crisi, sí que potser t'afecta, però t'afecta molt poc. I en canvi, quan ets pobre, perdre la feina et pot posar en la misèria. I si no hi ha una societat que te'n reculli i et torni a posar en el camí, que t'empari en el moment de màxima penúria, llavors, òbviament, no estem treballant en termes de justícia, que no és el mateix que igualtat. Quan diem igualtat no podem pretendre que la renda d'un enginyer, fill d'un enginyer, net d'un metge, sigui exacta que la d'un immigrant acabat d'arribar sense qualificació o el fill d'aquest immigrant sense qualificació és el que ha de tenir les mateixes oportunitats que el fill de l'enginyer net de metge. I això és justícia. Com s'aconsegueix això? Home, òbviament, amb polítiques públiques, però polítiques públiques les bàsiques. L'educació, clarament, educació d'excel·lència per tothom. Polítiques de suport específiques, perquè hi ha una sèrie de condicionants socials de l'entorn familiars, de problemes familiars, de famílies conflictives, de famílies dures, de famílies mancades de recursos. Aquestes persones necessiten polítiques de suport. Es necessiten oportunitats, que ningú, cap mena de talent es perdi perquè no hi ha diners per pagar una matrícula. Això és absolutament inadmissible. És inadmissible que algú passi gana a Catalunya. És a dir, hem d'assegurar un mínim de dignitat per tothom. M'és igual si és una renda mínima, m'és igual com es gestioni la renda mínima, m'és igual el nom que li posem. El que ens hem d'assegurar és que un mínim de dignitat hi és per tothom. I després, i amb això acabo perquè em sembla que se m'acaba el temps, una altra cosa que em sembla molt important. Una de les característiques de Catalunya al llarg de tota la seva història és que és un país que té ambició d'excel·lència.
Per tant, no és només que les polítiques d'igualtat satisfaguin les expectatives de tothom, cadascú en el seu nivell, sinó que hem d'aconseguir un país que aixequi els nivells d'expectatives, perquè el nano de Nou Barris vulgui ser metge, però a més, perquè el metge de Sarrià vulgui ser un metge d'altíssima excel·lència i que tots dos, cadascun al seu nivell, puguin ser-ho i que es trobin tots dos potser fent un màster a Londres, als Estats Units o a Ginebra i que tots dos puguin arribar junts al mateix punt, perquè això és justícia, si és que el talent i les expectatives hi són. Per tant, hem de tenir un país que asseguri això, que és justícia, però que a sobre ens plantegi a tots col·lectivament exigències d'excel·lència, perquè aquesta excel·lència és la que nodrirà els recursos per fer polítiques socials cada vegada més avançades. I amb això no tindrem mai igualtat, perquè sempre tindrem el nano que estarà treballant en el supermercat perquè no ha volgut estudiar, però tindrem polítiques de justícia. I el nano aquest ha de tenir les oportunitats i dignitat igual que les té el metge que ha fet el màster fora. Això és el que a mi m'agradaria per la Catalunya del futur. I sense independència això no ho tindrem, perquè no controlem ni el model econòmic, ni el model social, ni els recursos, i només tenim ganes frustrades de portar-ho endavant. Gràcies. Gràcies també a la Patricia, moltíssimes gràcies de moment a tots dos. Estan complint els temps que hem pactat, és una cosa que no passa absolutament mai. Moltíssimes gràcies. Estan sortint també molts temes, crec que molt interessants, per tant ja podeu anar pensant o anar apuntant fins i tot si algú té alguna pregunta per algun dels ponents. I un dels temes que tenia precisament el jutge Santi Vidal al principi era el de la desigualtat de gènere, els temes que jo crec que tenim encara més pendents d'assolir aquesta igualtat real de gènere. Mentre molts homes es continuïn creient molt millors que les dones, hi ha molta feina per fer, i mentre això passi hi haurà gent com la Núria Casals i entitats com Caladona que lluitaran per anivellar aquest desequilibri que hi ha entre gèneres. Jo a la Núria m'agradaria preguntar-li si per gent com tu, que porteu anys i panys treballant per la igualtat de gènere, què significa ara ser davant la possibilitat de crear un país nou. Moltes gràcies. Doncs aviam, jo pertanyo a un grup que estem a Caladona, que es diu Feministes per la Independència, i ens hem agrupat justament perquè ens il·lusionava la possibilitat de repensar aquest país nou que volem fer com el volem fer. Pensàvem que era un moment ideal per intentar un moment en què totes les coses es poden posar sobre la taula per pensar com ens agradaria que aquest país nou recollís aquests drets de les dones dels que estem parlant. Jo porto un moviment feminista molts anys, des dels anys 70, antifranquisme, després Jornades Catalanes de la Dona, després me seguint amb el feminisme, el sindicalisme. És a dir, tenim una reflexió profunda a fer de tots aquests anys que portem des de la transició, com hem abordat el tema de la igualtat justament, per reflexionar-hi, per analitzar i per veure si en aquestes propostes de nou país el tema de la igualtat el plantegem d'una manera que pugui resoldre de veritat aquestes diferents oportunitats entre homes i dones. I ens trobem que tenim un sostre de vidre a les dones. Ens trobem que es parla d'igualtat de salaris, igualtat d'oportunitats, igualtat de moltes coses i en la pràctica veiem que no es participa igual que a les eleccions municipals mateix, a les eleccions al Parlament de Catalunya, a les diverses eleccions el percentatge de dones està molt per sota del percentatge d'homes. Veiem també que en la pràctica, en les empreses, a la majoria d'empreses, les dones seguim guanyant menys que els homes, encara quasi un 20% menys. Sabem que les tasques domèstiques es reparteixen diferents entre els homes i les dones. És a dir, què coi passa? Que encara que diguem i encara que plantegem que volem els mateixos drets, encara que es diguin aquests drets, que a la pràctica no aconseguim assaltar aquest sostre de vidre. I tot això ens ha fet pensar que poder no és la igualtat el que volem. Evidentment volem la igualtat de drets,
però que no pot canviar res si no canviem la situació d'on partim cadascú. És com si hi hagués una cursa on uns parteixen i la ratlla està en un lloc i els altres tenien la ratlla en un altre lloc. I per tant sempre anem com al darrere, per dir-ho d'alguna manera. Interiorment nosaltres també, com ens hem construït, és a dir, hi ha moltes coses a canviar, en el sentit de canviar des de nosaltres mateixos, tant per part dels homes com per part de les dones. I en aquest sentit ens semblava molt important plantejar que no volem que els homes siguin el nostre referent en el sentit de que ara hem de fer tot el mateix comportament social que tenen els homes. No, justament hem de crear un altre nou tipus de persona diferent, unes persones més solidàries, més entenent el paper d'uns dels altres, més respectuoses, no pensem que som propietat de ningú i exigint els mateixos drets i no pensem que estem per sobre de ningú uns dels altres. I en aquest sentit, per exemple, plantegem que és important que en lloc de creure, de trencar amb aquesta idea de que l'important és els diners i les empreses i que la cura dels altres, la cura de la vida quotidiana, l'objectiu una miqueta de buscar la subsistència i la felicitat de les persones està avui en dia en mans de les dones i resulta que no se li dona importància a això. És com si això fos normal que les dones cuidem els nanos petits o cuidem a la gent gran o cuidem a les persones amb menys capacitats per poder afrontar la vida, quan resulta que això hauria de ser un repartiment entre homes i dones, no? I un repartiment que les polítiques socials evidentment tindrien que tindre en compte això. I per tant, deixar de posar en el centre els diners i el triomf, per dir d'alguna manera, en la societat d'una manera i plantejar que en el centre tindrien que estar les persones. Unes noves persones que tots tenim unes necessitats, que tots som dependents, homes i dones, en moltes coses, emocionalment, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de dependència perquè estem malalts o malaltes o perquè som petits o perquè som grans, que tots som dependents i que aquesta dependència la tenim que compartir entre tots plegats. Per tant, el que tenim a plantejar una miqueta des del nostre grup és que s'han de canviar les estructures, la manera de viure, la manera d'afrontar la societat tal com està muntada. No només els horaris, sinó els horaris i què posem en el centre de la nostra vida. Si en el centre de la nostra vida posem el triomfar econòmicament, en el centre de la nostra vida posem la cura de les persones, que és el que al fi i al cap per això estem. Jo volia plantejar, no sé si és aquí a lloc o ens feia molta il·lusió al nostre grup, venir a plantejar aquí amb vosaltres avui una mena de decàleg que hem fet, perquè hem pensat de cara a la nova Constitució, de cara a aquest nou país que volem fer, tenim propostes, i propostes concretes, i propostes per discutir, i propostes per analitzar, i si ens semblen bé, les tirem endavant i si no, tirem enrere. I són 10 propostes, que podem llegir ara, podem llegir després, com a tu et sembli, com us sembli millor. I després en parlem, en discutim, i no sé, depèn també de tots plegats a veure com ho fem. Per una república catalana lliure, independent i feminista. Volem construir un país millor entre totes i tots, des de la llibertat, la diversitat, l'equitat i la sostenibilitat. Un país on la política transformadora de les dones sigui la política. Les dones són subjectes de dret en totes les etapes de la vida, i sigui qui sigui el nostre origen. Aleshores, punt 1. Erradicació de les violències masclistes. Ha de ser una qüestió d'estat de la República Catalana. 2. Ens cal un sistema nacional d'educació pública, gratuïta, laica, catalana, de qualitat i coeducadora des de 0 fins a l'etapa universitària. No només dient que les dones tinguem accés a aquest ensenyament, sinó posant també els referents femenins, no només masculins, recollint la història també de les dones lluitadores, de les dones rebels, de les dones que s'han atrevit també a saltar-se el seu paper establert, otorgat des del patriarcat. Exigint el dret al propi cos, el dret a ser mares i a no ser-ho, el dret a la reproducció assistida independentment de l'opció sexual, el dret a l'avortament lliure, el dret a decidir la nostra sexualitat. I cap d'aquests drets s'ha de veure condicionats per les creences religioses. 4. Reivindiquem un pacte nacional per les polítiques d'igualtat, que les faci sostenibles al marge de les conjuntures econòmiques i del color del nou govern. 5. Cal reconèixer i visibilitzar les dones i la seva contribució en tots els àmbits dels sabers, treballs i pràctiques feministes. Les dones tenim tot el dret al reconeixement de la nostra genealogia feminista.
6. La sostenibilitat de la vida ha de ser el centre de la política en totes les seves dimensions: econòmica, ecològica, social, cultural, de solidaritat, intergeneracional, de pau i de seguretat. Volem viure en un país lliure d'exèrcits on la seguretat de la població es basi en el diàleg i en les mediacions. 7. El treball de cura i de reproducció són responsabilitat de tota la societat. L'organització socioeconòmica ha d'incloure la corresponsabilització dels homes en aquests treballs. Hem de sostenir les estructures públiques que garanteixin les condicions bàsiques per al benestar de tothom. 8. Exigim garantir l'equitat laboral i salarial, a la fi de la divisió sexual del treball, l'erradicació de totes les discriminacions a les treballadores i pensions dignes. 9. Reclamem un estat laic que no s'adhereixi a cap religió, on les creences religioses no influeixen en la legislació ni en les polítiques públiques. I 10. Les dones hem de participar en el procés constituent, en la redacció de la Constitució i en qualsevol espai de construcció nacional. Dones i homes hem de coparticipar en tots els àmbits en decisió de paritat. No hi ha llibertat nacional sense llibertat de les dones. Visca la Catalunya independent. Deixem destacar dues paraules que són diversitat i inclusió. Diversitat perquè tots som diferents i per tant tots som diversos i cal respectar-nos tots tal com som i incloure'ns dins aquesta amalgama que anomenem societat. És per això que és important que avui també entre nosaltres hi sigui la Montserrat Jornet. Ella, pels que no la coneixeu, és la presidenta de la Fundació Santa Teresa, una fundació que fa més de 20 anys que treballa per atendre, sobretot, a persones amb discapacitats i o trastorns mentals i aconseguir que tinguin les mateixes oportunitats que la resta de persones i també treballen per la seva plena integració social i laboral. Els que som del Vendrell i la comarca els coneixem, els veiem sobretot, per exemple, en brigades de jardineria, però a la Montserrat el que volia era preguntar-li si per vosaltres la independència és una oportunitat per fer-vos més visibles, també per fer un pas endavant per assolir nous reptes. Jo crec que sí. Bona nit a tothom. A mi m'han posat com un compromís aquí al mig d'aquestes persones perquè jo, de fet, estic defensant una cosa molt petita que fins fa pocs anys era invisible. Els discapacitats, direm 40 anys enrere, 30 anys enrere, eren subnormals. I un subnormal era una persona que estava a casa seva, la família que el tenien tancat a casa, no sortien al carrer, no participaven en res. I quan una criatura es barallava amb una altra, primer, jo parlo per experiència, pel meu fill gran, que quan es barallava amb un nano, el primer que li deia, ets un normal com el teu germà. El primer dia va venir plorant a casa, el segon dia li vaig dir, no em facis cas, perquè hem de mirar en quin punt hi ha la normalitat. Tu ni cas, tot s'hi va acostumar i es va acostumar a viure amb el seu germà i amb els problemes que això comporta, no? Des de la Fundació, ell ha dit té 20 anys, si 20 o 25 ben bons. Gairebé 25, són 22-23. Sí, una cosa així. Va sortir de l'Associació de Pares, que era l'Associació de Pares de Nens Subdotats del Vendrell i comarca. Va començar fa més de 40 anys, cap a 45, amb 5 o 6 nanos, arran d'unes persones del Vendrell, que justament els que van tirar endavant no tenien cap persona amb discapacitat, i algun pare que sí que en tenia. Semblava que allò sí, estava bé, però que no tiraria massa endavant. Jo vaig entrar fa 42 anys, 42 anys del meu fill, 8 anys menys, vaig entrar a formar part de l'associació de pares i va entrar el meu fill aquí, al Vendrell. Llavors hi havia el senyor Altec i em deia, quan vam intentar fer un taller nou, em deia no cal que ens amoïnem massa gran, no, perquè de 100 persones això no passarà. Actualment estem assistint a més de 300 persones. Sembla que amb els avanços que hi ha avui dia
que això no s'havia de tirar endavant, que s'ha tirat endavant. Hi ha moltes persones amb discapacitats, d'una manera o d'una altra, hi ha discapacitats físics, sensorials, n'hi ha que són discapacitats intel·lectuals, malalts mentals, que és el que més treballem nosaltres. La manera de que aquestes persones se'ls reconegui una igualtat, ja ho hem dit ben bé, iguals, no serem mai iguals, però que sí que han de tenir igualtat de drets i d'oportunitats de viure aquesta vida, de poder treballar i de disfrutar. Aquests anys de la crisi, aquí ho hem notat molt, els tallers, les fundacions, ho hem notat molt perquè les empreses que havíem aconseguit que agafessin persones amb discapacitat intel·lectual han sigut els primers que han anat al carrer. Clar, què hem intentat nosaltres des de la Fundació? Recol·locar-los, nosaltres no n'hem deixat cap al carrer, hem intentat donar-los feina, però per poder nosaltres donar, parlo de nosaltres, però hi ha moltes fundacions com nosaltres de tot Catalunya, que passen el mateix o més problemes que nosaltres, que n'hi ha hagut, que han hagut de tancar i que han tingut problemes molt grossos. Nosaltres, no sé, serà perquè estaven més consolidats, per una bona direcció, pel que sigui, n'hem sortit. Però sols no podem fer-ho. Necessitem de les institucions i necessitem del govern que hi hagi perquè ens ajudi a tirar endavant. Les persones amb discapacitat tenen més necessitat d'apoio que no pas la persona que té totes les seves facultats per poder tirar endavant i per poder desenvolupar la seva vida. La manera que nosaltres puguem exigir això amb el govern seria que tothom des de baix aprenguéssim a tractar i a conèixer aquestes persones. Això només s'aconsegueix des que les criatures, quan són petites, estiguin acostumades a veure que hi ha unes persones que són una mica diferents d'ells, que tenen una manca de capacitats però que poden viure i poden disfrutar igual que ells i que ells els poden ajudar i que aquestes persones ens poden donar molt a la vida. Ens pensem que els hi hem de donar tot a nosaltres amb les discapacitats, no, d'ells també podem rebre molt. D'uns podem rebre ajuda, companyia, poden treballar, perquè n'hi ha que estan molt preparats per treballar, i els que no poden treballar poden donar molt de carinyo. I et poden donar moltes lliçons que en aquesta vida ens hem de mirar tots des d'un nivell que tots podem anar a parar amb els puestos, que no ens ho pensaríem ni que voldríem anar-hi. Un dels problemes que jo sempre m'he plantejat i ho he provat, i ningú m'ha sabut contestar ni ningú m'ha tret res, és per què les persones, els que estan discapacitats legalment, no poden votar. Aquest és un repte que jo fa molts anys que tinc. No, legalment estan incapacitats, no poden votar, però per què? La persona que està incapacitada legalment té un tutor, sigui un dels pares, sigui un germà, sigui una entitat, sigui una altra persona, que és responsable d'ell, és responsable de la seva vida, de la seva salut, dels seus diners, és responsable de tot. Per què aquesta persona no pot ser responsable del seu vot i vetllar perquè ella, el discapacitat, pugui votar per qui li sembla que portarà millor les seves coses? Això jo crec que és un repte que des d'aquí a Catalunya, potser al ser un país més petit com podem ser, hi hauria més oportunitats d'arreglar-ho, no ho sé, jo és una cosa que deixo anar perquè fa molts anys que m'hi trenco el cap i no ho trobo just, la veritat. Altres coses que s'han d'arreglar. Les institucions haurien de tenir una miqueta més de llibertat per poder treballar i per poder col·laborar amb les entitats que estem fent aquesta feina. Som entitats privades que fem una feina que de fet les hauria de fer el govern. No és una responsabilitat totalment nostra. El que passa que crec que també és bo que aquesta responsabilitat la portem endavant nosaltres amb l'apoio de les institucions, perquè jo personalment no crec en les grans estructures perquè cuidin a les persones que ells sols no es poden defensar ni poden dir això m'agrada, n'hi ha que sí, però n'hi ha molts que no. Jo parlo més dels que no ho poden dir perquè el meu fill és aquest cas. Això m'agrada, això no em tracten bé, m'agradaria més una altra cosa. Llavors, des de la Fundació nosaltres tenim molt clar que les coses no poden ser a grans estructures, grans residències,
perquè llavors arriba un moment que aquestes persones són números, no són persones. I per treballar amb persones discapacitades, sobretot s'ha de tenir molt clar que són persones, que cada un és molt diferent de l'altre i cada un necessita el seu. No sé què més de tabalaus, Perfecte, moltíssimes gràcies. No vull dir res més, moltes gràcies. La voluntat igualitària que caracteritza la nostra societat moderna es va poder comprovar, per exemple, l'octubre de l'any passat, quan el Parlament de Catalunya va aprovar la llei contra l'homofòbia. És un primer pas, però en calen molts més perquè gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals tinguin els mateixos drets que els que no siguin res de tot això. Perquè al cap i a la fi el que fem amb el nostre cos i amb el nostre temps lliure no hauria de ser motiu de cap tipus de discriminació, bé, excepte si ets jutge i redactes una Constitució. Per sort, cada vegada hi ha més armaris on només hi ha roba, perquè en una societat moderna, justa i igual, ningú s'ha d'amagar de res. En Francesc Soler és periodista i és una de les persones que ha ajudat a normalitzar aquest fet, el fet de les parelles gais. Està casat amb Oriol Nolis, que fins fa pocs mesos presentava el telediario els caps de setmana a Televisió Espanyola, i en Francesc, entre altres coses, ha escrit el llibre Homonots, converses amb 10 gais que han obert camí. Francesc, per la teva intervenció, et preguntaria que sou molts els que heu obert camí, els que esteu obrint camí, però que encara queda molt camí per recórrer, oi? Bé, bona tarda a tots. En primer lloc, m'agradaria deixar clar que no considero que hagi fet res massa heroic, més enllà d'intentar viure la meva vida diària, la meva vida quotidiana, com qualsevol altra persona. I he de dir que la sort que tenim els homosexuals que vam néixer a finals dels 70, primers dels 80, és que això és possible a Catalunya avui en dia. I això és possible gràcies a moltes persones que s'hi van jugar, en molts casos, la vida, en d'altres casos van haver d'afrontar penes de presó, en altres casos van tenir problemes en l'àmbit laboral, etc. Per tant, estem en un moment dolç, això és veritat, estem en un moment dolç. Sobretot si contraposem la realitat del nostre país, a Catalunya, amb la realitat del món. Avui en dia, segons Amnistia Internacional, l'homosexualitat encara està penada amb pena de mort en 10 països, en 80 països està considerada il·legal, i també és veritat que cada cop hi ha més països que es van afegint a la igualtat de drets. La igualtat de drets no és la igualtat, és el primer pas. La societat ve a darrere en aquest cas. Què passa a casa nostra mentre a Rússia, per exemple, es fan lleis homòfobes, mentre a l'Àfrica es persegueixen nois i noies per tenir una orientació sexual diferent? A casa nostra, a Barcelona, s'està celebrant un festival que reuneix gais i lesbianes de tot el món, 70.000, molts d'Aràbia Saudita, molts de Rússia, molts d'algunes zones dels Estats Units, molts de Llatinoamèrica, que venen a Barcelona per diferents raons. Venen a Barcelona, lògicament, per la festa, per la platja, pel clima, per la Sagrada Família, pel que venen la majoria de gent. Però venen a Barcelona també perquè aquí s'hi pot fer el que no poden fer els seus països, que és anar agafats de la mà de la seva parella, reservar una habitació en un hotel amb un sol llit i que no s'hi posin mala cara, estar a un restaurant que hi hagin 2 nois o 2 noies i que el cambrer no els hi faci cap comentari, anar pel carrer tranquil·lament, etc. Per tant, ens han dit els catalans que som gasius, garrepes, que som buissullos, que som una gent tancada, que som una gent poc viatjada. Això ens ho han dit. Ara en Twitter ens han dit això multiplicat per 1.000. Ara que estem en aquest procés, ens han dit això multiplicat per 10.000. No els feu cas. Tota aquesta gent venen a casa nostra, no per la Sagrada Família que també, no per les platges que també, no per les compres que també, venen aquí per nosaltres, perquè com a societat som una societat oberta, som una societat tolerant, som una societat acollidora, i ho som no avui, ho som des de fa molt temps, des que l'Armanda Fluvial el 1970 va crear la primera organització gay de tot Espanya. No la va crear a Madrid, la va crear a Barcelona, però alguna cosa serà, perquè fins i tot en els pitjors anys del franquisme, Barcelona era una ciutat oberta. Alguns escriptors llatinoamericans que ara parlen contra Catalunya van venir a Barcelona, no se'n van anar a Madrid, però alguna cosa deu ser també. Per tant, que serveixi també com a prova del cotó de la tolerància d'aquesta societat, l'obertura i l'acollida que dispensen els visitants gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals que ens visiten a casa nostra.
No m'agradaria pecar de triomfalista i, per tant, deixeu-me dir alguna cosa que ens quedi per fer, no? Perquè ja que hem de construir un nou país, fem-ho encara una mica millor. El podem fer millor almenys en dos aspectes. El primer, millorant l'escola, millorant l'educació. Jo, per exemple, ara escoltava els meus companys i pensava que a l'escola, a mi la història que m'han explicat era una història feta per homes. I les dones, i les lluites de les dones? On són aquestes dones? Per què no ens n'han parlat? I els immigrants, i la lluita de la immigració, i l'aportació que han fet els immigrants a casa nostra, per què no ens n'han parlat? I els homosexuals. L'any passat vaig fer un llibre que es diu Hugonots, 10 gais que han obert camí, justament perquè jo necessitava saber, home, tota aquesta llibertat de la qual gaudeixo avui, això no s'ha improvisat, algú deu haver lluitat per arribar aquí. És a dir, a l'escola s'ha d'explicar això. I s'ha d'explicar no només als homosexuals, o no només a les dones, o no només als immigrants. S'ha d'explicar perquè és millor per tots, perquè una societat que no és homòfoba és millor també pels heterosexuals. Una societat que no és masclista és també millor pels homes. Una societat que no és racista és també millor per les persones que no són immigrants. Per tant, l'escola jo crec que té encara una part de feina per fer. I qui diu l'escola diu també els menjadors de les cases. Quan un noi o una noia homosexual a casa seva diu que ho és, no pot ser que baixi tot, i això encara passa en algunes cases a casa nostra. Per tant, l'escola, punt número 1. I punt número 2, que Barcelona no sigui una illa, que aquesta llibertat, que aquesta tolerància i que aquest bon rotllo que desprenem sigui a Barcelona, però també sigui el poble més petit del Pirineu. Per tant, eixamplem que la gent no se n'hagi d'anar a viure a les grans ciutats i que es converteixin en oasis de tolerància i de llibertat, sinó que sigui realment una marca de país. Si fem un país en el qual, com per exemple passa a Holanda, la diversitat i el respecte a la diversitat siguin dels seus trets definitoris, podrem anar pel món amb la cara ben alta. Gràcies. Tan clar, ens queda un aspecte fonamental a tocar, l'economia. Al programa hi posava David Elvira, economista, tot i que en realitat hauríem de dir, per ser més justos, que és doctor en dret per la Universitat Pompeu Fabra i professor associat de dret financer i tributari. En el fons, de números hi entenc bastant més que jo, segur. Portem una estona amb aquesta primera ronda d'exposicions, així que si m'ho permeteu posarem un palet d'humor sense sortir del tema de la igualtat i dels calés, perquè aquesta setmana llegia al Twitter, que també parlava el francès del Twitter, del Cercle Català de Negocis, on feia una piulada en forma d'acudit de l'Eugenio. Així que si ho avala el Cercle Català de Negocis, crec que puc reproduir la piulada com si fos una cosa seriosa i que no fem més escarafalls. Deia així, diu com un espanyol, li diu en català. Diu, ¿sabes que si os independizáis deberéis asumir vuestra parte de la deuda española? Diu, collons, i si nos quedamos? Diu, si os quedáis la vuestra y la nuestra. Hi ha un acudit que publicava el Cercle Català de Negocis al seu Twitter aquesta setmana, però acudits a banda, el tema de tributs, de la butxaca, vaja, això ens preocupa gairebé a tothom. David, en quin sentit serem més iguals en aquest tema en un nou país? Com ho podem millorar, això? En un nou país que pretengui ser un estat social, tenir els recursos que necessitem farà que garantitzem que tenim l'estat que volem. Per tant, són importants els impostos, són tan importants com que millor que es quedin aquí, si els generem aquí, per construir l'estat que ens ha de garantir tenir un estat del benestar potent. Un estat del benestar que és el que volem. Un estat del benestar que faci que, per exemple, les polítiques socials i les polítiques de salut es puguin fer tal i com nosaltres les volem. Jo, per d'economista, m'he dedicat tota la vida, jo sempre he dit des de petit, a les polítiques de salut. Per tant, tinc la doble visió i tinc molt clar que sense recursos no podem fer polítiques socials. Sense recursos suficients no podem fer polítiques socials com les que volem i a les que aspirem en aquest país. I sense lleis tampoc. I per què l'estat del benestar a Catalunya fins avui no s'ha pogut consolidar com volíem? Perquè no teníem les lleis necessàries. Bé, ho diré d'una altra manera. Tenim unes lleis que no ens deixaven avançar i teníem uns recursos que no ens deixaven avançar. Si ens preguntem com seria la igualtat en un estat del benestar tenint aquestes dues dimensions, els recursos i el que aspirem com a poble, com la veuria? En polítiques
de salut i polítiques socials? Doncs primer, tenir allò que tots hem tingut sempre clar, que el dret a la salut i els drets socials són universals. Encara que un decret llei de Madrid ens ho negui, nosaltres portem segles, des de 1914 tenim clar que Catalunya vol un estat social com a base per la seva construcció nacional i que un estat social no es pot desvincular d'aquesta visió nacional de país propi, sobirà, que vol els seus recursos per gestionar les seves polítiques socials. Per tant, universal. I què vol dir universal? Anem a l'exemple de salut. Per cert, us heu plantejat, això fa patxoc, des d'aquí, us heu plantejat quants de vosaltres heu tingut algun contacte amb els serveis sanitaris aquest any? Tots. Us ho vaig a posar més difícil. En un centre d'atenció primària, 7 de cada 10. 7 de cada 10 perquè podeu accedir a un centre d'atenció primària. Però volem que accedim als centres d'atenció primària o als centres hospitalaris o als centres sociosanitaris amb igualtat de condicions independentment d'on visquem. Perquè què és universal des del punt de vista de la dimensió territori? Que el territori no importa. Com tu deies, no és una qüestió d'igualtat, és d'igualtat d'oportunitats, és de justícia, és d'equitat territorial. Gènere. Hem parlat molt de gènere, política social i política de salut en gènere. Doncs un estat com el que volem no pot tractar les dones sanitàriament com persones no adultes. No podem deixar que l'estat tuteli la salut sexual i reproductiva de les dones. No volem aquest estat. Parlem d'edat. Polítiques socials i polítiques sanitàries d'edat. Doncs tots som persones. Volem polítiques de salut i polítiques socials que tinguin en compte la dimensió edat. Per la gent gran, per la gent jove, pels nens, per la pediatria, pels joves que han d'estar ben informats en la seva salut sexual i reproductiva, perquè un estat social com el que volem no és un estat que només cura, és un estat que protegeix, que fa prevenció i que cuida. Perquè quants de vosaltres en aquesta sala us dediqueu més a cuidar que a curar? La majoria. Perquè tots tenim gent gran al costat i tenim gent petita al costat. Perquè ens dediquem majoritàriament, especialment les dones, a cuidar. Per tant, un estat social com el que volem, necessitem els recursos perquè en aquesta dimensió també el puguem assegurar. Malalties. I tenim un exemple aquí. Aquí a Catalunya, que té un sistema de salut reconegut, que l'hem exportat internacionalment, que tots estem convençuts que sí, tenim un bon estat de salut, un bon sistema malgrat la crisi, però que el tindríem molt millor si en comptes de tenir 1.100 euros per persona tinguéssim 1.500 per persona com a País Basc, per cert. Doncs hi ha malalties ocultes, hi ha malalties que no les veiem. Salut mental. La salut mental institucionalment es veu poc. On estan els malalts de salut mental? Doncs estan i els hem de cuidar. Igual que els discapacitats, els hem d'aflorar, els hem de visibilitzar. Ho hem fet en polítiques civils, amb els drets de persones homosexuals, gais, transsexuals. Però hi ha també algunes persones malaltes que tenen discriminació per estar malaltes. I 3 reflexions finals, per no consumir el temps i tenir una mica de debat. Què necessitem per fer-ho? Lleis que no ens impedeixin créixer en el nostre sistema d'estat de benestar que volem. No volem que ningú defineixi què es pot fer i què no es pot fer. Però sobretot el que no volem és que algú decideixi per nosaltres el que tenim dret a fer i després no ens ho pagui. Això no ho volem. Decidirem el que podem fer, decidirem què volem fer i decidirem que ho podem pagar o no ho podem pagar, però decidirem nosaltres. Les lleis, els recursos. Necessitem recursos. Per què tenim un sistema sanitari que en la pitjor crisi econòmica en la democràcia ha pogut suportar? Gràcies especialment a l'esforç de les condicions laborals dels nostres professionals. Gràcies a l'esforç dels nostres professionals. Doncs necessitem els recursos perquè els nostres professionals puguin fer bé la feina, per tenir els recursos adequats per poder-ho fer. Per tant, necessitem recursos per tenir un estat del benestar com el que volem, com el que nosaltres decidirem com persones adultes, no com altres decidiran per nosaltres. I una tercera dimensió. Quan parlem de polítiques socials, què ens ve al cap? Departament de Salut, Departament de Benestar i Família, o famílies, que m'agraden molt més. I famílies, perquè famílies hi ha moltes, de tot tipus. Doncs la política del benestar, sabeu on comença? En totes les polítiques. Sabeu com podem evitar més morts tenint bones carreteres?
Sabeu com podem evitar depressions? Tenint una economia que funciona, que dona treball. Per tant, un estat del benestar comença per tenir un estat fort, un estat potent, econòmicament viable, econòmicament competitiu. Això també ens farà ser un estat i tenir un estat del benestar molt més segur. I una última reflexió a la pregunta original. Com t'imagines, com veus el futur, diguem, a partir del 28 de setembre? Doncs, per mi, l'estat del benestar que desitjo és un estat del benestar que em tracti a mi, a Francesc, a tots els que estem aquí, a tots els que esteu allà, que ens tracti com a persones, que no em tractin com a pacient, com a discapacitat, com a malalt mental, com a dona, com a vell, com a jove, com a persona empoderada, amb capacitat de decisió i amb la potència i la força de la decisió que tots podrem exercir el 27 de setembre. La primera part del fòrum que teníem prevista, l'exposició de cadascun d'ells, han sortit molts temes i molt interessants. Ara, si algú té alguna pregunta a fer als ponents, el Víctor Merecio, que és aquí a la sala amb un micròfon inalàmbric, us permetrà a tothom de vosaltres, allà hi ha una persona que vol fer una pregunta per ampliar una mica els coneixements i molt interessants que estem tenint avui. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per aquestes aportacions tan potents. Voldria fer-vos una pregunta a totes les persones que esteu aquí explicant-nos aquestes coses tan interessants, però sobretot també a tota la ciutadania. Com aconseguim que ja no es consideri natural les discriminacions socials? Per desgràcia, s'estan naturalitzant moltes coses. N'heu parlat tots, tant en Francesc com en totes les persones que n'heu parlat. Les discriminacions no són naturals, són socials. Però com aconseguir treure-li aquesta capa avellotada de que ens ho donen com si fos una cosa que és natural? No. Per desgràcia s'està beneint massa. I hem d'aconseguir trencar aquesta capa. Com a patró de la Fundació Enllaç, molts potser sabeu que intentem treballar per quan siguem una miqueta més grans no haver de tornar a l'armari. Estem intentant parlar de que les persones grans hem d'aconseguir tenir veu, recuperar aquesta veu. Com aconseguim trencar aquestes dues, que ja no siguem els vells, que ja no siguem aquella nosa que no cap enlloc, i els malalts que ja també ens deixin a la misèria que ens estan deixant. Gràcies. Seguireu l'entrevista a contestar aquesta pregunta. Jo crec que més o menys el discurs ha anat sorgint una miqueta com combatem això. Suposo que és anar a l'arrel, anar a l'educació, que en parlàvem fa un moment. Sí, no, és que com a tertuliana tinc l'instint de contestar de seguida, és a dir, quan tu planteges una cosa, pim-pam, em ve alguna cosa al poble, no? Ara faré de cuní i la tallaré. No, si seré molt bé. L'altra virtut d'una tertuliana, que no d'un tertulià, és que has de parlar poc perquè et tallen de seguida. Si vols col·locar dues idees, pam-pam, una altra vegada. Escolta, qualsevol col·lectiu, qualsevol grup humà, qualsevol persona que se senti discriminada, que visqui una discriminació en pròpia pell, de la mena que sigui, sempre hi ha dues coses. Una és individual, de la persona que ho pateix, que és lluitar. Escolta, t'has de plantejar, empoderar-te, com es diu ara, per fer servir la paraula de moda, tirar endavant la protesta, buscar gent, col·lectivitzar la teva protesta, buscar aliats, etc. i protestar. Com a societat, a part d'escoltar aquestes propostes, estar atents a aquestes propostes, protestes, la gràcia és l'educació. És a dir, hem de plantejar-nos una educació, que és el que realment canvia la societat, i quan dic educació dic també mitjans de comunicació, és a dir, tot el bagatge d'idees que circula ha de tenir, ha d'estar imbuïda d'uns determinats valors, un dels quals és el respecte a la diversitat, un altre la tolerància. Tolerància fins i tot davant d'aquelles coses que a tu personalment no t'agradin.
És a dir, pot ser que alguna cosa no ens agradi, però hem de ser tolerants si això és la manera de viure o de pensar o de sentir d'una altra persona que és igual que nosaltres. Per tant, jo diria lluita individual i construcció col·lectiva amb valors. Que bé. Bé, en primer lloc volia reconèixer la feina que fan a la Fundació Enllaç, que realment és una feina molt important i sobretot perquè ha de superar una doble discriminació, que és la de la gent gran i la de l'homosexualitat. A mi em suggereix una reflexió. A mi m'agraden molt els països que tenen cultura de coalició, cultura de governs de coalició, perquè la cultura de govern de coalició és la suma de diferents interessos petits. Què és el contrari de la cultura de coalició? La majoria absoluta utilitzada com un rodet. És a dir, quan són més democràtics o de més qualitat dels països? Quan la majoria és capaç de fer coses per una minoria. Això els catalans ens ho diuen moltes vegades, no? A Madrid, si voleu canviar la Constitució o us voleu independitzar, el dia que sigueu majoria a tot Espanya, llavors ja ho fareu, sisplau. Molt bé. Em sembla una solució fantàstica, no? Quan realment és poderosa una societat? Quan la majoria és capaç de fer alguna cosa per una minoria, que no passa per ells mateixos, que segurament no els afecta ni ells, ni la seva família, ni els seus veïns, però que sí que són capaços de tenir aquesta sensibilitat. El David volia portar també una coseta. Jo, molt petita i aprofitant que tenim el jutge Vidal. Jo crec que un element que també ens ajuda i que Catalunya, amb això dels drets civils ho hem fet tradicionalment bé, és que la llei vagi darrere de la societat, però a vegades una mica més endavant. Si tirem molt enrere, governs liberals conservadors van posar l'adopció de parelles homoparentals sobre la taula. I va ser on? A Catalunya. I després es va, amb governs de progrés, i aquí vaig amb la cultura de la coalició de país, van consolidar la possibilitat de que quan encara no ens podíem casar, poguéssim adoptar. Amb la visibilitat, jo crec que una llei com la de l'homofòbia va amb aquesta intenció. Jo crec que en algunes ocasions hem d'intentar que els legisladors vagin endavant per donar una senyal de normalitat institucional als fets que han de ser normals. Perquè si és visible, es farà tard o d'hora socialment normal i acceptable. I aquí potser que les lleis a vegades ens avancin, que tiri una mica del carro, ens pot anar bé. Hi ha una manera per aconseguir que les lleis vagin al davant i no sempre al darrere. I és que els que redacten les lleis, sigueu els ciutadans. I això com s'aconsegueix? La candidatura Junts pel Sí és l'embrió d'això. Perquè els ciutadans voleu entrar al Parlament. El Parlament ja no ha de ser únicament i exclusivament la casa dels polítics. Ha de ser la casa dels ciutadans. Perquè llavors vosaltres sí que fareu lleis que solucionin tots aquests problemes. Alguna pregunta? Sí. Endavant. Bé, jo agraïm en principi la intervenció de tots sis, però la Patrícia, en la seva intervenció, la Montse també ha fet algun incís, ha parlat de la crisi i m'ha donat la sensació, almenys jo ho he entès així, que la crisi s'havia acabat o s'estava acabant, quan jo no ho veig per enlloc que s'acabi aquesta crisi. Tothom en parla, hi ha més treball, però un treball totalment precari, amb persones que tenen un mes de feina o 3 mesos i amb una desigualtat que anava de sous increïble. Això s'està permetent. O sigui que jo, personalment, i crec que molts, el tema de que s'acaba la crisi no ho veiem per enlloc. Jo voldria... Patrícia, sí, molt bé, clarament. Estic d'acord amb tu, és el que jo he dit. És a dir, jo crec que la crisi com a tal, tècnicament, està ja en vies de sortida. El que passa que no tornarem a estar com estàvem abans de la crisi. Entre altres coses perquè el model que ens ha portat a la crisi és un model fallit. I el que jo sí que dic és que hem sortit més febles, més precaris, perquè els mecanismes de redistribució han estat desmantellats. És a dir, el mercat laboral avui és més barat,
és més precari, és més fràgil i és més escàs. Llavors, el que ha passat és que les estructures de redistribució, que són les que abans permetien que quan s'acabava la crisi començava el creixement, de seguida tothom ho sentia, aquests mecanismes han estat desmantellats. I jo em temo que costarà molt, això potser els economistes, el David ho podrà dir millor, costarà molt tornar a estructurar un mercat de treball que sigui just, que sigui suficient, que sigui exigent, etc. És a dir, jo crec que això ho tenim malmès per molt de temps i serà una de les greus conseqüències de la crisi. Aquesta és una. L'altra és que ens han deixat polítiques de compensació, polítiques públiques, polítiques socials més febles. És a dir, hi ha moltes històries de dependència, d'ajudes, de pirmis, etc., que s'han retallat potser massa. Llavors, clar, si no tens polítiques de suport i el mercat de treball no funciona com a redistribuïdor, òbviament la gent encara viu les conseqüències de la crisi i jo crec que això va per llarg fins a l'NDP. O sigui que continuarà aquesta diferència enorme entre unes classes i les altres. S'anirà la desigualtat en si continuarà per molts anys. S'anirà atenuant perquè hi haurà més gent que tindrà accés a la feina, però serà sempre una minoria de la gent que la necessita. Quan arribem a la independència i per tant tinguem a les mans tots els recursos, entre altres coses podrem dissenyar polítiques econòmiques més intel·ligents que les que ens ha encolomat el mercat espanyol. Això és el que jo volia escoltar. Gràcies. Alguna pregunta més pels... Aquí baix. Anem allà, no us preocupeu. Víctor, sisplau. Finalment ho hem trobat. Patricia, ha costat, però has trobat la frase que s'ha portat el fan, s'ha portat el fan. Sí, però la gent d'allà dalt de sí, però així nosaltres sí, però ells no. De tot el que es parla, de tot el que nosaltres desitgem, és perfecte en Candiel, però per mi una de les coses més importants que fins ara no he tingut de tot, perdona, com abans, gràcies, sentim massa amable. Una de les coses que necessitem... No, està fent part de la seva feina, que li toca. Dona, les dones sabem aguantar un micro, Sí. Perdona, tens tota la raó del món. Però jo sé que és molt més fàcil i còmode, que sí? Poder parlar sense tenir res a les mans que no pas... Mira, una de les coses que jo crec que més necessitem amb el nostre futur país, perquè jo estic segura que ho aconseguirem, tinc aquesta fe, i espero que el dia 27 ho aconseguim. Però una de les coses que ens fa falta molt és la honradesa, que tots els nostres dirigents siguin honrats com s'han triat. Així ho aconseguirem. Si no, no ho aconseguirem. Entre les meves notes, que no he seguit, com heu pogut comprovar, un dels elements que posava com un element bàsic per un estat potent, més enllà d'un estat del benestar potent, era, jo ho deia, la nota posava fer net. Necessitem un estat net. Hem de fer net en les polítiques públiques. I té una mica a veure amb el meu discurs de que ens tractin com a persones. Ho podem entendre tot, tenim dret a estar informats i quan ens cridin, que no necessàriament ha de ser cada 4 anys, votarem segons el que coneguem i el que creguem. I així no té res. Mira, jo, si m'ho permets, amb aquesta línia que acabes de comentar, només voldria dir-vos una cosa. Si aconseguim fer una república que sigui més justa, més equitativa, més igualitària en el sentit que comentàveu, de tractar de manera diferent les diferències per equilibrar precisament aquestes desigualtats inicials, si aconseguim això, amb una de les coses que notareu més aviat, que ja no som l'estat espanyol, serà que tots aquells que posin la mà a la caixa, jo us prometo, i com que no estem en campanya electoral, no és una promesa electoral, és prèvia,
Per tant, és d'aquelles que es compleixen. Jo us prometo que posi la mà a la caixa, abans d'un any estarà al centre penitenciari complint condemna. És trist que haguem d'aplaudir aquestes coses que haurien de ser les coses més normals, però malauradament encara no ho hem aconseguit. Una pregunta aquí a primera fila. Bé, tots els que som aquí crec que estem convençuts que volem una Catalunya més justa, més equitativa, més inclusiva i una societat més cohesionada. Però jo volia aportar un apunt des del territori, que soc d'aquí del Vendrell i del Baix Penedès, que també volem una Catalunya que sigui territorialment equilibrada, perquè si no, tornarem a estar com estan els espanyols, que una part del territori, que som nosaltres, hem estat objecte de clara i nefasta discriminació. Per tant, si no hi ha aquest equilibri territorial, no tindrem aquesta Catalunya justa, inclusiva, cohesionada i meravellosa que estem tots somiant a partir del dia 27. Només volia dir... Escolteu, els desequilibris territorials, que a Catalunya són claríssims perquè hi ha una concentració excessiva de població a l'entorn de la capital, l'àrea metropolitana i la segona corona, són un problema de no planificació territorial. És a dir, fins a la Segona República es va fer el regional planning famós, en el qual s'intentava mantenir equilibrada aquesta xarxa de ciutats que a Catalunya tenen molta potència, les ciutats expandides en el territori i una Barcelona d'un tamany més o menys normal. Això amb el franquisme salta pels aires perquè cadascú construïa, s'hi posava, venia, sense cap mena de planificació, allà on li venia bé. Desmuntar això, és a dir, tornar a equilibrar el territori, serà molt difícil, perquè la gent ja està, les coses ja estan fetes. Un dels problemes que té la construcció i l'arquitectura és que les obres són en pedra, és a dir, que quan t'equivoques en pedra i això dura segles. Per tant, reequilibrar serà una tasca molt complicada. Llavors hi ha dos sistemes que són els que heu de defensar. Un, el que tu has dit, equitat territorial, és a dir, que els serveis, les oportunitats de ser lluny de la capital siguin les mateixes a tot arreu, sigui el Pallars, sigui el Penedès o sigui el barcelonès. Aquesta és una. I l'altra és la representativitat. I aquí sí que hem de lluitar molt, perquè sabeu que hi ha la teoria d'una persona un vot i per tant que el vot d'un territori valgui exactament el vot que d'un altre territori, amb la qual cosa Barcelona, província, que ara té 85 de 135 diputats, passaria a tenir 110 i la resta al territori. Per tant, les polítiques de compensació en la representació territorial són fonamentals perquè les veus de les comarques se sentin a Barcelona, al Parlament i arreu. I aquí sí que heu d'anar molt en compte. I no creure-us això d'una persona. Una persona un vot sí, però l'atribució d'escons ha de ser representativa. I després... L'equitat territorial no només es fa amb una equitat en les inversions i en les infraestructures, també es fa en la presa de decisions. Per això és important que el territori prengui decisions, perquè no convertim Barcelona en el Madrid que és avui. I això no només és que des de Barcelona es decideixi què s'inverteix, sinó què es fa al territori, què es prioritza al territori, que sigui el territori qui governi el propi territori, no sigui Barcelona. Per tant, no només infraestructura, sinó també política en el territori. Només 30 segons per dir-vos que un reflex pràctic, ja veieu que soc molt pragmàtic, un reflex pràctic d'això que esteu dient pot ser, per exemple, aneu-hi reflexionant, perquè en el seu dia haureu de prendre una decisió sobre aquest tema, que Barcelona capital només tingui un dels 3 poders de l'Estat. Pot tenir president, per exemple, el govern, o pot tenir, per exemple, el Parlament, però no té per què tenir les dues coses. Per tant, si Barcelona té el
govern, l'executiu, per què el Parlament no pot estar perfectament a Tarragona? I per què el Banc Central català no pot estar perfectament a Tortosa? I per què el Tribunal Suprem de la República no pot estar perfectament a Girona? És una manera també de demostrar que això de la descentralització interna ens ho creiem. Tenim temps per un parell de preguntes més. La primera és aquí. Bona nit a tothom. Jo treballo en una residència de gent gran i sí, molts volen ser independents, diuen que són, i la gran preocupació que tenen, i que no sé què contestar-los, és que ara tenen una pensió, la tenen segura i la cobren cada mes. Si canviem i marxem d'aquest país que ens té segrestats, què passarà amb nosaltres? Miri, li contestarà l'economista que ens va ser jo. Però jo li adelanto una cosa. A qui li digui això, la resposta és senzilla. No només tindrà la mateixa pensió, sinó que la tindrà molt més garantida, perquè la solvència de la capacitat de recaptació d'impostos de Catalunya és molt més alta que la resta de l'estat espanyol, sinó que, a més, ens podem comprometre que en un termini de, com a màxim, 3 o 4 anys, li pujarem aquesta pensió en tornant d'un 20%. No massa més que afegir, però que això ja arribarà, però que no pateixi, perquè no hi ha una caixeta a Madrid amb els nostres posats que després cada any. Cada any produirem suficient per distribuir entre aquells que necessitin, perquè cada any ens redistribuïm aquells que som actius amb aquells que són passius. Per tant, fal·làcia absoluta, que no pateixi. La política de la por amb les pensions no funciona. Tenim temps per una darrera intervenció. Tenim la pregunta d'aquí, segona fila. Hola, bona tarda. Mira, jo volia fer una pregunta que m'ha deixat totalment tocadíssim. Com és que un discapacitat mental no té dret a votar? El que diu la Montserrat. Sí. Si està incapacitat legalment no pot votar. Us ho expliquem, això, com que veig que és un tema que a vostè li interessa. I els tutors no podem votar per ell. Podem decidir per la seva vida, podem decidir el que és el que vulguem, el que ens permetin, però molta cosa. Però el vot no pot anar a votar aquella persona. A veure, això jurídicament és així, efectivament, com diu molt bé la Montserrat. I jo prometo a Montserrat, i ho prometo públicament, que és un dels temes que estudiarem seriosament. El que passa és que hem de diferenciar persones discapacitades de manera total, absoluta, de persones discapacitades parcialment. És a dir, quina diferència hi ha entre administrar els béns d'una persona discapacitada amb exercir un dret fonamental, un dret personal, i a més un dret secret, en principi, com és el dret d'anar a votar. Que la persona ha de ser la que exerceix aquest dret en nom del... Tu ho has dit subdotat, em sembla que no parlàveu de discapacitat, sinó de subdotats, em sembla, o discapacitats. Doncs que, clar, el que no podem, hem de vigilar, sobretot els juristes i els jutges hem de vigilar, és que el tutor, el representant legal, no estigui votant 2 vegades, en funció del que ell pensa, no respectant el dret del que pensa la persona discapacitada. I això amb una persona discapacitada parcialment es pot comprovar. Es pot comprovar perquè fas unes quantes preguntes sobre coneixements generals i pot entendre, o tu jutge pots entendre perfectament. Per tant, la solució podria venir no per dir pot votar tothom, sinó per dir totes aquelles persones que vulguin exercir el seu dret a votar, que és un dret fonamental, i tinguin algun tipus de discapacitació, la que sigui, per poder exercir aquest dret, prèviament haurien de passar per un filtre objectiu, imparcial, que podria ser això, senzillament parlar amb el jutge, són 5 minuts de conversa, parlar amb el jutge del districte, a veure, o de la població, per veure si efectivament està en condicions d'entendre què és el que vota. Si no és una persona manipulada, induïda pel seu tutor, etc. Vull dir que hem de ser curosos dels drets individuals, però també hem de donar-li garanties que el que vota és realment el que ell pensa, el que ell vol.
Però mirarem de trobar-li una solució amb això, perquè tens raó, eh? Sí, però jo del que parlava és de persones que són totalment incapaços de defensar els seus drets, perquè, començant, el meu fill no parla, no li pots, no entén el que li devi, no sap què és anar a votar, no sap què és un vot. És una persona autista, no? Llavors, jo crec que aquestes persones, davant de la llei, doncs no tenen menys possibilitats. O sigui, jo puc decidir per la seva vida, jo puc decidir-ho tot, i no puc decidir qui pot governar millor per ell. Això és el que a mi jo no entenc. Amb el teu vot. I el meu sí, però el seu es perd. Però el seu es perd. Si és una discapacitat total és complex, el guanyar no et vull enganyar. No, ja És complex. per això no es mulla. Jo parlo d'un discapacitat total. Hem obert un tema de debat complex per acabar. No sé si hi ha temps per si algú volgués fer una ultimíssima pregunta. Mira, aquí al davant. I amb això claurem aquest fòrum. Endavant. A veure, sobre la paritat de les dones al poder, sigui a l'Ajuntament, sigui a qualsevol lloc, no hi estic massa d'acord. Gens d'acord. Jo crec que és una discriminació bestial a la dona. Perquè, què vol dir posar igual d'homes que de dones al poder? No seria millor que si penséssim ja, deixéssim aquest debat així enrere i penséssim que allà davant hi ha d'anar els millors, siguin dones, siguin homes, siguin el que siguin, però que siguin al davant siguin els millors. Però tu, perdona, tu de veritat penses que els polítics, homes, avui en actiu són els millors? Només donem per això? No. No. Sí que puc dir una cosa. Jo vaig tenir una cap de personal, dona, entre dels 7 o 8 homes que hi ha hagut al llarg de la meva vida laboral. I la vegada que hem anat millor ha sigut quan hi havia una dona. Justament hi havia una dona. Per això dic que jo no crec que homes i dones, crec que amb els millors i prou, s'ha acabat. No, tens raó. El criteri de qualitat i competència és el primer, és el que ha de prevaldre. Però és cert que tal com tenim muntada l'estructura social avui en dia i la legislació actual, els llocs de comandament, quina casualitat, de cada 10, 8 són homes. Això ho hem de corregir. Això ho hem de corregir. Fins que no canviï la mentalitat social respecte a això, que hi hagin lleis que permetin, com per exemple la llei electoral, no? A l'hora d'elaborar les candidatures, que hi hagi com a mínim entre un 40 o un 60% que sigui obligatori per d'alguna manera que posin dones i que cada 5, 2 com a mínim siguin dones, jo crec que és evident que no és la solució de res, però jo crec que són petites ajudes per intentar donar visibilitat a les dones. Per què? Perquè si no, quan es pensa en els millors, et juro que tots serien com els que pensen bàsicament. No, com els que pensen bàsicament són els senyors, els que tenen possibilitat i poder són els senyors, les dones molt poquetes, de veritat. Jo crec que la realitat ja sabem com és, per tant intentem donar-nos ajuts. Això mateix, clar, això mateix s'ha de canviar. Per això que el canvi ha de ser molt més profund, ha de ser un canvi de paper social que hem de fer els homes i les dones, però mentre aquest canvi es va fent, ens hem de donar, i nosaltres també, és evident, els homes també, però nosaltres també, ens hem d'apoderar, que aquest és el gran problema també, perquè quantes dones diuen jo no vull anar-hi, jo no m'atreveixo, jo no sé què, vull dir que aquí el canvi l'hem de fer tots plegats, però petites ajudes penso que són importants. Perfecte, doncs amb aquesta intervenció de la Núria Casals donem per conclòs aquest fòrum. Moltes gràcies. Primer de tot, gràcies als 6 ponents, a la Núria Casals, a la Montserrat Jornet, a la Santiago, a la Patricia Gavancho, a David Alvira i a Francesc Soler. Gràcies a tots vosaltres que heu fet l'esforç de desplaçar-vos d'aquest acte que teníem previst a la Rambla Canyes i venir fins aquí, fins al Teatre Àngel Guimerà. Gràcies a tota la gent que ha fet possible que muntéssim això en 10 minuts, tota la improvisació. I nosaltres teníem intenció de fer aquest acte al carrer, en una rambla, perquè qualsevol persona que passés per allà veiés el que estàvem dient, el que estàvem proposant, quines són les propostes que tenim per construir un nou país, i tots aquells que no estaven convençuts
anessin sentint el rum-rum de totes les coses que podem fer en favor de millorar, en aquest cas, avui estàvem parlant de l'eix de la igualtat. El fet de desplaçar el programa fins aquí ha fet que gairebé tots els que siguem aquí crec que tots som convençuts i que sabem el que volem. Això però ens portarà un benefici, un és que hem pogut tenir un fòrum tranquil, en un lloc amb una acústica perfecta, tots perfectament asseguts, hem pogut estar atents i captar i copsar totes les paraules i totes les idees que s'han exposat aquí, però això també jo crec que ens comportarà una feina a nosaltres extra, que és que, clar, tota aquesta gent que volíem que sentissin el que proposem no ho han sentit perquè segurament molts no han vingut aquí. Ara la nostra feina és tot això que heu sentit, tot això que heu après avui, tots aquests dubtes que hem aconseguit resoldre i que ara segurament marxeu a casa amb nous coneixements, amb noves idees, fins i tot segurament amb més ganes de continuar construint un país nou. Tot això ara és feina nostra, és feina vostra, és feina de tothom, transmetre-ho a tota aquella gent que encara té dubtes i que encara es planteja si sí o si no. Aquells els hem de dir que sí, sí. Moltes gràcies.